una mini presentació, perquè realment acabaran de presentar ells, en aquest cas. Tenim per endavant, com el que serà en català, que és el vostre, explicar la conducció autònoma. Va a càrrec de l'Andrea Mogiu, de Silicon Gears, que és de responsable de humans, que farà una petita prèvia. Després, Gerard Amposta, que és enginyer de sistemes i desenvolupador de programari. No? Ah, has de tornar a començar. Bueno, m'obliguen a tornar a començar, perdoneu, eh? Sí, ara sí. Bé, bona tarda, anem a continuar. Anem a fer la darrera part de la jornada de mecatrònica. Continuarem, per tant, amb una ponència titulada Explicant la conducció autònoma a càrrec de l'empresa Silicon Gears. Parlarà primer, ens farà una presentació prèvia de l'empresa, Andrea Mogiu, de Recursos Humans. I després, Gerard Amposta, que és enginyer de sistemes i desenvolupador de programari encastat, també d'aquesta empresa, Silicon Gears. Bé, gràcies per venir i endavant. Hola, bona tarda. Bueno, primer, gràcies per tenir-nos, a nosaltres també. Un plaer estar amb vosaltres. Soc de Recursos Humans i sobretot em dedico a la part de selecció. Soc la pesada que us enviarà moltes notificacions i missatges a través de LinkedIn. En cas que no en tingueu, us animo a que us obriu el perfil perquè us donarà us obrirà la porta al món professional i estar allà per les empreses. I bueno, doncs, una mica perquè tingueu aquí l'agenda, us faré una petita pinzellada de qui som. Ens presentarem breument i després ja la part xula i interessant, tècnica, que us interessa a vosaltres, està a càrrec de Gerard. Llavors, bueno, soc l'Andrea Mogiu, vaig néixer a Romania, a una petita ciutat de Transilvània. I bueno, fa molt de temps que estic aquí i bueno, em vaig especialitzar en recursos humans i prèviament soc graduada en relacions laborals. Com que no m'agradava la part de contractes i la part avorrida, i sí que m'agrada parlar amb vosaltres i conèixer les vostres motivacions, doncs és aquí on em vaig especialitzar. I bueno, feliçment a Silicon Gears des de fa un any, aprenent cada dia perquè bueno, és una empresa tecnològica. Abans no tenia ni idea de què era software i software embebido ni programació en C, tampoc en tinc ara, però bueno, una mica em quedo amb el discurs. No? Vale, aquí. Sí, em presento jo, no? Millor. Sí. Vale, bueno, jo soc en Gerard, soc enginyer de sistemes a Silicon Gears, el qual vol dir que fas una mica de tot i no saps gaire de res. La veritat, soc graduat de Telecos per la UPC de Barcelona, fa temps ja, no me'n recordo de res. I bueno, he treballat amb auditoria de sistemes operatius empotrats, he treballat amb control de motors, que això suposo que a vosaltres us interessa bastant, és divertit. I ara estic amb automoció perquè és on hi ha calés. I si la teva empresa ven coses que es paguen cares, a tu et poden pagar més diners. I ja està. Molt bé. Doncs com us he dit, m'agradaria ràpidament i sense entrar en detalls tècnics comentar-vos que bueno, nosaltres a Silicon Gears ens dediquem a oferir solucions de software per automoció i més concretament el que fem és integració de software, és a dir, fem que les plaques funcionin. I bueno, l'estructura, la divisió dels equips que tenim i la divisió dels equips, dir-vos que ens especialitzem en projectes dades de la conducció autònoma, d'assistència a la conducció autònoma, i llavors tenim quatre equips, quatre divisions amb diferents equips. ADAS, com podeu veure, aquí toquen bastant la part de sistemes operatius, AutoSAR, Linux. Gateway és el nostre equip que s'encarrega de la part de comunicacions i la peripherals i la part d'Ethernet i FlexRay i bueno. I què més? Tenim un petit equip de Computer Vision que s'encarreguen de sobretot la part de processació d'imatges i d'integració de càmeres.
Però sí que és veritat que, bueno, abans parlàvem d'algoritmes, nosaltres no fem l'algoritme. L'algoritme ve donat, ens ve donat. Per lo general no, alguna vegada sí. I bueno, l'últim equip, però no menys important, i us dic que és en realitat l'equip que ens donarà el valor afegit a l'empresa, és l'equip de ciberseguretat. I bueno, és on a partir d'ara, que ja estem en un procés de poder desenvolupar solucions, un producte pels nostres clients. Doncs una mica això a nivell d'estructura d'equip tècnic. Els skills, les competències tècniques que els nostres enginyers tenen, sobretot, com podeu veure, el suport de les plaques i a nivell de sistemes operatius, perquè bueno, no en fem ni la part de hardware ni la part d'aplicacions, de moment. I una mica més, que aquí sí que en tinc més inputs per donar-vos, no? És el què és Silicon Gears, qui som, una mica ràpidament la història. Doncs bé, som una empresa relativament jove, amb 2 anys i mig de vida. Es va crear el 2016, al novembre, amb un petit equip de 4 enginyers. Aquí el teniu el primer, que coneix tot el procés de l'empresa. I bueno, doncs aquest equip va anar a Viena a treballar en un projecte del nostre client principal, que és TTTech Auto, ara mateix. Haureu vist abans el logo i realment l'empresa ha sigut durant aquests 2 anys el nostre client principal, els projectes ens els dona ells. I bueno, ara mateix, des d'aquest any, ja som part de l'empresa TTTech. Hem sigut adquirits i bueno, doncs, amb moltes expectatives i amb molts plans de futur. Som 90 persones, així que hem crescut, hem tingut un creixement brutal en molt poquet temps i bueno, molt orgullosa de poder dir-vos que comptem amb un equip molt experimentat, altament qualificat. Tenim el gruix de l'empresa és enginyeria, per suposat. On tenim 76 enginyers i bueno, la resta som els que estem allà amb ells, donant-li suport, finances, IT i human capital. I bueno, aquest equip d'enginyers, com podeu veure, del que estem molt orgullosos i molt contents és del fet d'això, no? De que són un equip totalment altament qualificat. El 70% d'ells tenen 5 anys d'experiència o més. Com podeu veure, us hem volgut donar una mica les dades. Tenim 16 juniors, 28 professionals i 32 seniors. Professionals són aquests 5 o més. I bueno, seniors ja és a partir de 8 anys. Treballem amb clients internacionals i poder... Us doneu compte, perquè el meu speech normalment és en anglès, o sigui, crec que és la primera vegada que el faig en català. I sí, tenim els clients doncs d'Europa, Alemanya o d'Àsia o Estats Units, llavors el dia a dia nostre és en anglès. I no només per això, sinó també perquè tenim un ambient totalment internacional. Tenim gent de 19 nacionalitats diferents, des de Rússia, Ucrània, Brasil, Tunísia, així que el dia a dia nostre és en anglès. I també un altre motiu seria el tema de TTTech. Ells estan allà a Viena, llavors el nostre dia a dia, Gerald, treballa de la mà amb ells, amb l'equip. I bueno, no sé si parleu alemany, o bueno, si no es parla alemany, doncs has de parlar anglès. I bueno, des d'aquí jo us animo a tots, a tema d'anglès, a tope, perquè és molt, molt important a l'hora de sortir de la universitat. És un dels requeriments que és... Heu de passar el filtre de l'anglès. I bueno, l'última pinzellada, el fet de que, bueno, malgrat que tenim un equip experimentat i amb molts anys d'experiència i un background tècnic molt, molt interessant, embedded, parlem aquí de software embebido, i les skills són a nivell de programació en C i C++, és un equip jove. Llavors, la mitjana d'edat a Silicon Gears és de 34 anys, com veieu. Llavors, bueno, és una startup
podríem dir, però amb molts plans de futur. I bueno, jo aquí des de selecció el que, bueno, aquest any tenim l'expectativa de créixer, de doblar i d'arribar a uns 160, espero que trobar la gent. I bueno, doncs, això ha sigut tot per part meva. Estaré molt contenta de, bueno, potser en el futur, si us agrada una mica el que us he comentat, i sobretot el que us dirà en Gerard, poder veure-us i segurament ens trobarem, us trobareu un missatge meu per LinkedIn. Gràcies. Jo necessito això, tinc superpoders. Vale. Bueno, deixem de remenar patates i començar amb l'entrecot. Conducció autònoma. Què és la conducció autònoma? Es descriu així d'una forma molt formal. Hi ha una associació d'enginyers automotius nord-americans que ha decidit 5 nivells, bàsicament 0 cap automoció, 1-2 és una mica d'automoció, normalment aquest és completament estúpid, significa que només tens assistència en una dimensió per a cada bull, jo vull que m'ajudis a fer un control de creuer, que m'ajudis a no sortir-me del carril, són dues dimensions perquè no ho puc tenir tot. A veure si funciona el punt, sí. Perfecte. Nivell 3 és on s'està treballant ara els cotxes de molt alta gamma, Audi A8, per exemple, que poden conduir sols per l'autopista una estona, en certes condicions. Nivell 4 i nivell 5 és on hi ha tota la teca, són els projectes que haureu vist, Apollo, Baidu, Waymo, tota aquesta gent està treballant amb això. Nivell 4 significa que el vehicle pot funcionar en certes condicions de forma autònoma. Nivell 5 significa que funciona en totes les condicions. És ara mateix una mica una quimera, però potser d'aquí 12 anys, 10 ja no serà. La pregunta és per què ens estem liant amb un cotxe autònom? No? Si a mi m'agrada conduir, no és l'eslògan d'alguna marca famosa, m'agrada conduir, per què volem que els cotxes siguin autònoms? Seguretat. Seguretat en el sentit, la paraula anglesa és safety. Resulta que les màquines són millors que els humans prenent decisions la majoria de les vegades, com ens ha ensenyat en Joan. Llavors, safety. Però la seguretat no comença només amb l'autonomia, sinó que comença molt abans. Així que abans d'explicar-vos el cotxe autònom us fotré una petita xapa de safety. Vale? Intentaré ser molt i molt breu. Bàsicament, quan treballes amb components mecànics i elèctrics, la seguretat s'incorpora, per exemple, un fusible, una peça mecànica, s'incorpora amb unes toleràncies en excés. Tu fas una sobreprovisió i amb això el teu component, a través del model de desgast amb el temps, si necessitava 5 mil·límetres i en tens 10, doncs quan es va desgastant tens 8, encara és suficient. Què passa amb els components electrònics complexos? Això no és suficient. Quan falla una petita porta dintre d'un processador, ningú sap el que passa. Què es fa? S'afegeixen mesures de seguretat per contenir i mitigar les conseqüències d'aquests fets. No els pots evitar. La degradació del hardware no es pot evitar. Què fas? Contenir-la i mitigar-la. Llavors, pues, a les memòries hi afegeixes sistemes de control. Abans d'arrencar el xip t'assegures que tot estigui funcionant amb un diagnòstic. Fins i tot hi ha gent molt animal que té un processador aquí i un processador igual aquí, fa les operacions amb els dos i s'assegura i comprova els resultats per hardware, de forma que garanteixes que si un falla alguna cosa, l'altre està bé. I de totes formes, a pesar d'això, encara hi ha faltes que no es detecten. És el que es coneix com a faltes no detectades i quan això passa has de fer alguna acció. Què passa amb els cotxes actuals? Ah, és molt còmode, tinc una falta, què faig? Aturo, deixo de funcionar, faig un reset, com el laptop o amb el teu mòbil, no? L'aplicació es penja, fa un reset de tot, però al cap d'una estona torna a funcionar, no? I no passa res, perquè quan la centraleta del cotxe deixa de funcionar, confia en l'humà que hi ha allí. Això funciona fins a nivell 3. Què passa a nivell 4 i nivell 5? La cosa es complica i bastant. No hi ha una persona... Per a que us feu una idea, la transició entre conducció autònoma i conducció humana amb un sistema nivell 2 és inexistent, has d'estar tota l'estona conduint. Nivell 3 tens, depèn del fabricant, però posem 10 segons. Nivell 4 són 10 minuts. Significa que si t'explota un processador has d'estar 10 minuts conduint o com a mínim ser capaç d'apartar-te a un cantó de la carretera, ficar les 4 llums de forma totalment segura, sense que ningú s'estampi contra tu. És una tasca molt més complicada del que sembla. Així que s'està treballant amb aquest tipus de conceptes, fallback nodes, no sé si aquí s'explica sistemes ciberfísics i dependability,
Suposo que no, per les cares que heu fet. Vale. Bueno, bàsicament, hi ha un senyor austríac que és el pare d'un dels fundadors de la nostra empresa, que va fer unes tesis sobre totes aquestes coses i diu que si quan tens dos sistemes redundants, que un fa la mateixa tasca que l'altre, quan un falli, si es queda callat i no fa res, és suficient tenir-ne un altre backup per a que el sistema segueixi funcionant. Això, si el sistema es quedés enviant, com ho diria bé, gibberish, basura pel bus, això no seria suficient, hauries de posar tres sistemes sincronitzats. Total, que tenim un sistema principal... Vaja. Tenim un sistema principal i un sistema secundari. ¿Vale? Quan els dos han d'estar ben comunicats entre ells, de forma que en tot moment sàpiguen quin és el principal, si és el segon principal o el secundari el que està movent els actuadors, quin set d'actuadors està funcionant, perquè clar, no és suficient tenir el node de control, perquè si falla una font d'alimentació... heu sentit abans l'explicació de Carles? Sí, en Carles. Que us ha explicat un FMA, aquí també es fan, i bàsicament el que fas és, tens el teu diagrama de sistema i vas ficant una creu sobre cada component i veure el que passa, és molt divertit això. Assumeu, no? Un meteorit cau sobre el meu processador, un meteorit cau sobre la meva font d'alimentació. Sempre és un meteorit. I aprens moltes coses. Llavors has de tenir, veus, actuadors duplicats, bateries, sistemes d'alimentació, com canals de comunicació... Però bueno, aquesta és una mica la premissa. Si falla el primari, ha de començar, el secundari ja està funcionant, ha de prendre el control del sistema d'actuació secundari i quan el primari torna a estar bé, ha de recuperar el control. I t'has d'assegurar que funciona bé, no només quan funciona el primari i quan funciona el secundari, sinó durant les transicions. I clar, com si això no fos suficientment fàcil, doncs idealment aquest ha d'implementar una tecnologia i un algoritme diferent d'aquests per assegurar-te que està lliure d'errors sistemàtics en el desenvolupament, en coses... Bàsicament, crec que hi ha una teoria, no?, que diu que cada 10.000 línies de codi hi ha un bug, inevitablement, per molt bé que ho facis. Doncs, pues, això. I sí, crec que això ja està prou ben explicat. Vale, anem. Ja està, prou de safety. Explicarem una mica l'arquitectura... Bueno, jo soc enginyer de sistema, així que no us explicaré gaire xitxa, tot a nivell de sistema, caixetes i poca algorítmica, vale? Sistemes de conducció altament autònoma. Això està apuntant nivell 4 i nivell 5. Què tenim? Pues aquí sou de mecatrònica, la majoria, o automoció, mecatrònica, perfecte. Pues és un sistema de control, com tota la vida. Sensors, actuadors... I aquí al mig posa el que vulguis, el control. Això és el que fem i això és el que al final necessitem gent que entengui això. Tenim sensors, en el cas del vehicle és un tema bastant complicat. Tenim radars, càmeres, lidars, que és un radar basat en llum. La llum també és una radiació electromagnètica, però bueno, llum visible. Altres dades de vehicle, tipus GPS, la unitat de mesurament inercial, tenim un conjunt de sensors bastant important. Què fem amb aquestes dades de sensors? Fusió d'objectes, ara després explicaré el que és, però bàsicament és que un sensor diu sóc una càmera, clar, la càmera veu una imatge, però després et diu, no, mira, tinc un algoritme, una xarxa neuronal convolucional, segurament, com és que ens ha explicat en Joan, que detecta, mira, això és una persona, això és una bici, això és un camió. Vale. Això, aquests objectes, me'n fio del que m'ha dit aquesta càmera? Clar, si aquí tinc un camió i després el radar em diu, aquí tens un objecte molt gros, no sé el que és, però tens un objecte molt gros. Dius, ja tinc dues coses que em diuen que això, un em diu que és un camió, l'altre em diu que és un objecte metàl·lic molt gros, podria ser que fos un camió. Això és fusió d'objectes. Grid fusion, què és? És un concepte similar, però està basat en l'espai més que amb els objectes. Per exemple, si ara tinc una fotografia d'aquí, dic, està tot ple d'objectes, sé que sou persones, però des del meu punt de vista jo sóc un mòbil, vosaltres sou objectes, i el meu objectiu és aconseguir seure'm a l'última fila, perquè a primera em fa vergonya, i asseure'm sense haver de tocar les cames amb ningú. Saps això que vas a passar per davant i no li vols tapar la vista? Busca una trajectòria. El que buscaria seria dividir tota aquesta sala amb cel·les, això és literalment el que fa un grid, dividir-ho amb cel·les, veure quines estan lliures i veure com puc arribar a una que estigui lliure sense passar per davant d'algú que no estigui ocupada. Es podria explicar millor, però jo ho faré després. Localització.
Bueno, això no té cap secret. Bàsicament, bueno, començo per aquí millor. Localització consisteix en ubicar totes les dades dels sensors del vehicle tenen com a referència el vehicle. Jo tinc les meves càmeres, els meus radars, jo sóc el centre de referència de tot. Què passa? Que aquesta visió egocentrista no és gaire bona perquè la conducció és una cosa coral. Llavors t'interessa ubicar-te en un sistema de referència absolut. Per això tens un client de mapes. Abans era un simple GPS, la teva ubicació al món. Tens una unitat de mesurament inercial, fa servir un filtre de calma, de reckoning i saps més o menys on estàs sempre balancejant les dues entrades. Això sabeu el que és veritat, els filtres de calma per aquí. Perfecte. I el que s'ha fet després és dir, vale, però això és guai, però les persones, com fem, com localitzem les coses? Quan tu vas conduint, tu no vas pensant, uah, he sortit de casa, que tenia aquesta posició amb el GPS i m'estic movent a tal velocitat, per tant, infereixo la posició que estic ara. No, no, tu el que fas és dir, hòstia, mira, aquesta botiga, jo sé que aquí he de girar a la dreta i després aquí hi ha el cartell del pàrquing, per tant, he d'entrar aquí. Això és un client de mapes d'alta definició, que bàsicament t'envia imatges de mapes per 5G, bàsicament reutilitzant la gent que ja ha passat per allà amb càmeres, t'envien la foto i diuen, mira, aquí hi ha aquest senyal i tot això, i les teves càmeres poden pensar, ah, doncs mira, per girar aquí he de fer això, he de fer l'altre. Està bé, pas que és complicat localitzar-te utilitzant aquestes imatges, sobretot perquè el món exterior canvia. Quan un cotxe passa, hi ha una persona passejant un gos, això distreu a la xarxa neuronal que s'encarrega d'identificar que allà a la dreta hi ha un gir. O fan obres, o bueno, el món canvia, bàsicament. Llavors, s'ha de tindre un sa balanç entre el client de mapes d'alta definició i els mètodes clàssics, com el GPS, la teva pròpia percepció, etc. Model de carretera. Amb totes aquestes dades de sensors que tinc, què faig? Pues bàsicament, el més important que feu vosaltres, no? Intentar sortir-te de la carretera i arribar a casa. Doncs el sistema fa exactament el mateix. Agafa de tota la zona que veu, de les imatges, diu, vale, en aquesta zona és on puc conduir, i aquesta zona està plena d'obstacles. Això és el teu model de carretera. És complicat matemàticament, però conceptualment és molt simple. Igual que tots els passos que venen després. De fet, ho notareu. Jo aquesta part és la que controlo, i aquesta part, bàsicament, no en tinc ni idea, així que passem una mica de puntilles. Estratègia de conducció és el que faríeu vosaltres conduint, no? Hi ha el típic que li agrada apretar. Això és la seva estratègia de conducció. Vull una sensació de conducció, una emoció que m'agradi. Després hi ha el rata, aquest sóc jo, que diu, ui, és que això gasta molt carburant, vaig anar a 95 perquè gasto més, saps? Doncs pues una estratègia de conducció. Després hi ha la senyora que condueix així, no, jo el que vull és una estratègia de màxima seguretat. Jo qualsevol cosa m'espanta, freno, el cotxe autònom té els mateixos modes de conducció estratègica. I predicció. Com heu vist, us he donat un model de carretera, àrea conduïble, objectes pel mig. Això no és suficient perquè entre que tu dones un comando i el comando llega... entre que tu dones un comando i el comando arriba a l'actuador, el món exterior ja ha canviat. I pot canviar molt ràpid. O sigui, tu pots anar amb un cotxe a una Renault Kangoo i et pot vindre un Ferrari a tota hòstia i que realment canvia significativament en aquest temps. Llavors has de fer una predicció. Per exemple, us veig, clar, des del meu punt de vista és molt fàcil perquè us veig a tots, però bueno, imagineu-vos que veieu el mateix que veig jo. Jo veig la gent aquí i predic que ningú es mourà en els propers 9 mil·lisegons. Però, si hi hagués algú caminant, hauria de dir, ostres, aquesta persona està aquí, però d'aquí 9 mil·lisegons, quan és una persona és molt lenta, però un Ferrari a 130 per hora en 10 mil·lisegons avança bastant. Llavors has de predir que no només aquesta posició està ocupada, sinó que aquesta i les 3 següents, perquè aquest cotxe va ràpid. Quan ja tens la predicció, a vegades has d'alterar la teva estratègia de conducció. Per exemple, meteorito no m'agrada. Jo què sé, acabo d'entrar, tinc configurat un mode de conducció esportiva, vaig a tota metxa i de repent la meva càmera veu una cosa molt petita, un nen amb la seva bossa al col·le que va creuar un pas de zebra. He de canviar l'estratègia de conducció a màxima safety perquè un nen és imprevisible, no saps el que farà, no pots predir-lo. Un cotxe té un horitzó d'esdeveniments molt petit, al final pot anar d'aquí a aquí, va amb aquesta velocitat, pot frenar, pot accelerar, però no pot fer res. És un nen, el que tingui nens ho sap, pot fer el que li doni la gana. Total, quan ja tens tot això fet, dius, vale, tot aquest és l'espai disponible del que disposo per a efectuar la meva maniobra.
què vaig a fer? I aquest és el moment clau. Quina trajectòria he de seguir? Aquí ponderes totes les teves opcions i al final acabes traient un output tan senzill com, jo què sé, gira 0,15 graus a mà esquerra, decelera 1,2 metres partit segon al quadrat, coses supersenzilles. I motion control, això no ens interessa per a la gent, un altre tipus de gent, però bàsicament decodifica això i ho transforma en pues aquest motor trifàsic, li fots una mica de... li apliques el PWM del freno i amb aquest d'aquí acceleres una mica, pot ser qualsevol cosa. Això no es considera ADAS, és una altra història, no és un sistema de conducció autònoma ni res, és altra cosa. Per això no hi entrarem gaire. Bueno, total, que això està dividit en dues parts, igual que una mica els nostres sistemes. Això és percepció i això és raonament i execució. Va, vaig molt bé. Sí. Vale, percepció. La percepció en què consisteix? Quan vosaltres veieu alguna cosa, no us podeu veure la diferència perquè el vostre cervell està extremadament entrenat per a la percepció, però quan vosaltres veieu alguna cosa només veieu aquest algo. Mentre que això és el sensing, els teus ulls, la senyal nerviosa només és això. Mentre que la percepció és treure informació rellevant per a tu. Això que sembla tan fàcil per nosaltres perquè no ho aconseguim d'altra manera, no? Jo veig aquí, veig un munt de persones, però una càmera és una feina. I fins que no hi havia les xarxes neuronals convolucionals era quasi impossible. Què fem amb això? Bueno, doncs modelem. Modelem l'univers a partir d'aquesta simplificació que fem, no? Com nosaltres, jo miro aquí i veig 100 persones, aquí el cotxe veu això i veu, doncs això, 100 persones, una bici, una persona sobre una bici, important, no és una bici sola, un autobús, una furgoneta de reparto, etc. Aquests objectes contenen informació suficient per fer la fusió. Tipus de sensors, bueno, va, passarem ràpid per aquí. Bàsicament, per què tenim diferents tipus de sensors? En safety hi ha un principi que s'anomena el principi del formatge gruyère, el nom és xapuzas, però descriu molt bé el que passa. Cada tecnologia té uns avantatges i uns inconvenients i tu el que fas és afegir aquestes tecnologies com si fossin llesques de gruyère una darrere l'altra i esperes que la cosa que passa per una, que una no pot detectar bé, la següent sí que la detecti. És una esperança relativament fundada, ha funcionat bé durant dècades, així que no tenim motius per canviar-la de moment. Què passa amb les càmeres? Pues són molt bones en capturar informació de color, detectar senyals de trànsit, detectar semàfors, capturar les geometries dels objectes. Tenen una cosa molt maca que es fa ara, que és Human Pose and Intent Detection, que és, si veig una persona així amb un pas de zebra, millor que freni, perquè aquesta persona segurament vol creuar, mentre que si veig una persona així amb un pas de zebra, aquesta persona segurament està de xàxara i no vol creuar. Què passa? Que de nit, doncs com els vostres ulls, no funcionen massa bé, la seva línia de visió pot ser bloquejada amb molta facilitat, una fulla mullada, s'enganxa a la càmera, adiós, el rang és el que és, les càmeres tenen un bon rang, però comparades amb el radar és misèria, i el processament és complicat. Radars, igual que el nostre amic de Tesla, que li agraden molt els radars, li agraden perquè són molt baratos. Bàsicament és una tecnologia molt barata, té un rang increïble, detecta la velocitat dels objectes inherentment, per defecte, si és un radar Doppler, que la majoria ja ho són, funciona perfectament en condicions adverses, pluja, neu, el que sigui, el que els hi tiris a la cara, reacció molt ràpida i, això que és molt important, no necessiten estar fora del xassis, poden estar dintre del xassis tapats amb una fàscia de plàstic. Per què això és important? Perquè els cotxes elèctrics, qualsevol cosa que els hi faci augmentar la fricció dinàmica al túnel de vent, significa 50 km menys d'autonomia. I tots sabeu per què no es venen els cotxes elèctrics, perquè jo vull fer 1.000 km d'autonomia, no en vull 150. Quins problemes té el radar? En té dos i són molt grossos. Primer, que no són gaire bons detectant persones, i les persones és la principal cosa que volem detectar. I segon, que tenen un problema amb una llauna de birra, la tires al terra, té una forma així com parabòlica, cònica, i li arriba un petit sistema radar, una petita onada de radar, i a la sortida ell veu un camió. I no és conya, això passa. I hi ha hagut accidents de Tesles per culpa d'això. Bueno, accidents, frenazos en sec, d'allò que et menges al volant. Què fem? Aquest té uns problemes, aquest té uns altres, i se solapen prou bé, combinem-ho.
però bueno, no en tenim prou. Llavors afegim les següents tecnologies molt avançades, Imaging Radar i LIDAR. Bàsicament no són tan bons com les càmeres i els radars en els casos extrems, però cobreixen molt bé el rang intermig. És una mica una barreja cada una. I sistemes molt avançats estan combinant coses que no us podríeu imaginar, com ara detectors d'ultrasó, això és normal, perquè tots els cotxes, segurament els vostres cotxes o els vostres pares, si algú té un cotxe bo ja té el pip, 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 això és un ultrasó, 12 ultrasons, de fet. Micròfons. Hi ha gent que està fusionant inputs de micròfons, com ara se m'està apropant un cotxe perquè sento un soroll de cotxe, sento una sirena d'una ambulància, per tant, aviso de que hi ha una ambulància que m'hauria d'apartar una mica cap a la dreta, etc. Això ja ho he explicat més o menys. Bàsicament, volem tindre diversos... Això és un mapa del coverage dels sensors d'un cotxe autònom. No estic molt d'acord, però era l'única imatge que he trobat que era pública. Podeu veure aquí que, per exemple, fa servir el radar per control adaptatiu, és a dir, digue-li, espera, condueix-te sol, saps, per l'autopista, segueix el cotxe davant. I això es fa amb radar. Aquí té un únic líder frontal, jo diria que en falten molts. Radars aquí, veieu que hi ha molt d'overlap i pensareu per què malgasten, no? Això amb radars, càmeres... Sí, amb un ja n'hi hauria prou. Amb un ja n'hi hauria prou, és veritat, però per safety, per diversitat, ens interessa que hi hagi molt d'overlap entre les dades d'un sensor i les dades de l'altre. Ja que tenim l'overlap per safety, quin és el següent pas? Fusionem les dades, per què no? La fusió d'objectes és bàsicament el que us he explicat abans, no? Tenim un input de càmera, tenim un input de radar i la informació que et dona un o l'altre per separat és inferior a la que et donen els dos alhora, sobretot quan hi ha un objecte que el captura és fraccionat. La fusió senzilla és, per exemple, només mesclo càmeres, tal i qual, però la cosa comença a ser guapa quan mescles inputs de diferents sensors. I, bé, això, us és igual, al final, suposo. Voleu saber això o passo? Coneixeu la teoria de la probabilitat de bias? Bàsicament, és un altre concepte de probabilitat que funciona com funciona el nostre cervell. Significa que la probabilitat... Penses en la probabilitat de que alguna cosa passi, no en la probabilitat estadística. O sigui, quan la probabilitat d'una moneda és 0,5, vale? I això és el que pensem nosaltres, però la probabilitat de que, jo què sé, ara entre algú per aquesta porta, no hi ha una probabilitat assignada, no és mesurable, perquè saps? No pots medir tots els esdeveniments i sí, quina és la probabilitat de que passi algú per aquí. Però tu mentalment penses que existeix una probabilitat d'això, no? Dius, quina és la probabilitat de que passi això? Doncs això és el que veieu aquí. Bàsicament, el que es fa és dir, ostres, quina és la probabilitat... Ui, estic apuntant, sense voler. Quina és la probabilitat de que aquesta cadira està ocupada? Tu dius, bueno, tinc dos ulls, no veig res, tinc dues orelles, no sento cap soroll provinent d'aquesta direcció, serà que no hi ha ningú. Això és exactament el que fa el cotxe. Agafa i diu, ostres, mira, amb aquest angle d'aquí, amb aquesta distància d'aquí, estic detectant una reflexió del radar grossa, no sé el que és. Quina és la probabilitat de que hi hagi un objecte allí? I vosaltres direu, 100%. No, les màquines són perfectes, tot funciona bé, no? Els radars tenen un rate de detecció de falsa alarma, detecten coses que no hi són, no detecten coses que hi són, però bueno, què fem doncs? El radar m'ha donat aquesta informació, jo estimo que assigno una probabilitat de que això sigui real d'un tant per cent. La meva càmera mira allí i diu, ah, potser sí que hi ha un camió, veig una lona, allí transportes no sé què, la probabilitat de que hi hagi un camió és bastant alta. Combinant les dues informacions, pots concloure que la probabilitat de que hi hagi un objecte allí sigui prou alta. Això és la teoria de bias, bàsicament. La de Dempster Shaffer és similar, però és més complicada. Bàsicament assignes... Si us interessa, puc continuar, però és bastant tècnic. I aquesta que hi posa in detail, òbviament me la salto. Sí, me la salto totalment. Great Fusion. Com us he explicat, basant-nos en aquesta teoria del coneixement, tu al final el que dius és aquí tinc una probabilitat de que hi hagi un objecte en aquesta direcció, el que sigui. Tinc una altra probabilitat de que hi hagi un altre objecte en aquesta altra direcció. Això tampoc et serveix massa a nivell de conducció, perquè només tens la teva imatge des del teu punt de vista. Tu el que t'interessa són
el pla cartesià, tu al final estàs conduint sobre un pla cartesià, o no és ben bé un pla, però bueno, una superfície que normalment localment la pots estimar com un pla, i dius, vull saber quina és la probabilitat de que si jo tiro una mica a la dreta hi hagi un objecte o no hi hagi un objecte. Utilitzant el que no he explicat abans, Bayes o Dempster-Shafer, bàsicament el que fas és indicar la probabilitat, en comptes de que hi hagi un objecte aquí o allà, indiques la probabilitat de que una zona d'aquest espai que tu perceps estigui ocupada o no. Això és molt important. Abans que hi hagués això, la conducció autònoma no era una possibilitat. És molt difícil. En canvi, quan ho trasllades tot a un sistema de referència exterior i ho poses sobre el pla cartesià, és molt més senzill. Hi ha dues maneres de fer això. Fusió estàtica. Bàsicament, cada cop que captures un grid, el grid és nou, és més fàcil amb aquest aspecte perquè t'estalvies molts problemes computacionals. La manera de fer-ho correcta és dinàmicament. El que fas és tindre en compte la història de les cel·les per a predir si hi ha algú o no. O sigui, si jo ara acabo de capturar una mostra i veig que aquí, amb aquesta cadira, hi ha algú, és molt probable que d'aquí 10 mil·lisegons amb aquesta cadira també hi hagi algú, perquè les coses no es mouen tan ràpid. Però s'ha de balancejar les dades que tens, passades, les dades dels sensors que tens actuals. Ostres, he vist un objecte aquí i ara el veig aquí. És el mateix objecte, és un altre objecte. Hi ha un munt de problemes computacionals que resoldre associats amb això. Això és molt computer science. No sé si us interessa tant a vosaltres, però entenc que és interessant. Però és algorítmica de molt alt nivell. Explicarem. Ha quedat més o menys clar això, perquè em dona la sensació que no. Ho he explicat bastant malament. Si voleu, ho repeteixo una mica. No? Segur? Podeu dir-ho. Si s'ha explicat malament, s'ha explicat malament i es torna a explicar, no passa res. Segur? Vale. Explicarem això. De fet, ja ho hem explicat abans, és bastant senzill. Bàsicament, tens un client d'un servei de pagament que obté informació sobre la informació a priori d'altres vehicles que han passat per on has passat tu, també. I t'ho envia per 5G, perquè realment l'ample de banda que necessites per això és absolutament bestial. No tothom creu que sigui fonamental o necessari, però és una tecnologia que ajuda. I, a més, òbviament, com que el món del Big Data està tot arreu, no n'hi ha prou amb que t'envien les imatges, perquè això seria quedar-se molt curt. El que fan és enviar les imatges per satèl·lit, una xarxa neuronal molt més potent que la que tu tens al cotxe, la processa per satèl·lit, sí, per 5G, una xarxa neuronal molt més potent que la que tens tu, la processa pel cloud. El cloud augmenta amb informació aquestes imatges, per exemple, et diu aquí tens un pàrquing, aquí tens una pastisseria, aquesta gasolinera és més barata que la que et trobaràs d'aquí 10 quilòmetres i te la torna a enviar a tu. Què passa? Pues que aquestes dades a vegades es queden obsoletes, sobretot la informació de la gasolina que canvia cada dia. Així que causen cert conflicte amb el que tu estàs sensant en aquest mateix moment, però vosaltres enteneu d'això, tens una dada amb la que tens certa confiança, tens una amb la que tens un altre grau diferent de confiança, filtre de calma no soluciona tot. Localització, què és? El que ja hem explicat abans. Utilitza informació dels sensors per a localitzar el vehicle dintre un sistema absolut de referència. Inclou GPS, però normalment es refereix a localització basant-te en imatges que reps de fora. I això, fusionat amb els mapes d'alta definició, normalment dona una molt bona consideració de la ubicació que tens actualment. Preguntes? M'agrada que pregunteu, perquè com veieu explicant, tampoc és bona. Pregunta? Sobre el que acabes de dir de processar dades fora del vehicle, sí? El delay no és molt important, que pot haver-hi entre que es processa tota la informació i el que se mou el vehicle? Perquè no són en real time. Bàsicament, un cotxe, el meu cotxe passa per aquí i veu que per aquesta gasolinera, vale? I veu que el preu del gasoil l'ha baixat.
Vale? Bueno, de fet no ho veu. Passa per aquesta gasolinera, captura una imatge. Aquesta imatge s'envia per 5G al cloud. I la xarxa neuronal que hi ha al cloud diu que el preu d'aquesta gasolinera ha baixat i és molt més barata que la gasolinera de l'altre cantó. Quan s'adona d'això, el següent cotxe que passa per allà i captura aquesta imatge, agafa i li envia la informació i ha processat el cotxe abans dient aquesta gasolinera és més barata, potser t'hauries de parar aquí. Entens? Aquesta és la gràcia. Les teves dades les processes en temps real, però les teves dades s'utilitzen per un servei de backend, normalment aquest no és privatiu, és del fabricant del teu cotxe, que et proporciona serveis afegits a partir d'aquí. El teu cotxe, les dades del teu cotxe, quan te'l compris et faran firmar alguna cosa semblant a el que tens quan entres a qualsevol pàgina i fas clic sense mirar, et faran firmar un document semblant dient jo cedeixo els drets sobre totes les dades que genera el meu cotxe a Audi. I Audi rebrà les teves dades, les processarà i les vendrà com a serveis a altres usuaris de vehicles, segurament de les games més altes. I la pregunta típica, aquí on acaba la responsabilitat? Sobre? Això li he de preguntar al de la teva asseguradora, no a mi. És un tema molt complicat, igual que com heu parlat amb en Joan, legalitat, ètica, responsabilitat, són temes que els enginyers, per sort, no toquem. Voleu preguntar alguna cosa més? Jo tinc el feeling que el Grid Fusion és algo molt important i que s'ha explicat bastant malament. Però bé. Com? Sí? Cap problema, el torno a explicar. Bàsicament, el que es fa amb Grid Fusion és utilitzar coses que tu saps a priori, la informació que tu tens, com ara la probabilitat de que hi hagi un UFO al centre de l'autopista, allà a l'altura de la roca. Quina és la probabilitat d'això? Baixa. És baixa. Però si la meva càmera veu que allà al mig hi ha un objecte molt gran, metàl·lic, amb pinta d'UFO, què faig amb això? Aquí és on entra la inferència aquesta. Bàsicament, dius... vale, ai, perdó. He de parar de fer això. Dius, vale, aquí al mig tinc un objecte que les meves xarxes neuronals estan identificant com un... Això, perdó, això és identificació. Res. Tens un objecte gegant ocupant 4 carrils a l'autopista, a P7. La probabilitat de que això passi no és gaire alta. Val? Però les teves càmeres estan detectant això. Què fas? Utilitzes la probabilitat a priori de que hi hagi un camió creuat ocupant els 3 carrils. És molt baixa. Vale? Però les teves càmeres et diuen això, el teu radar et diu dades que són consistents amb això, el teu líder et dona informació que és consistent amb això. Dius, això no és un camió creuat al mig de l'autopista perquè jo no ho he vist mai. Següent mostra, 40 mil·lisegons més tard, sempre dintre del temps de reacció del vehicle, tornes a mesurar i dius, el mateix, hi ha un camió creuat al mig de l'autopista. La probabilitat és molt baixa, però va incrementant-se. Va incrementant-se. Quan has capturat prou mostres o estàs prou a prop del camió creuat, el teu cotxe diu, això és un camió creuat i vaig a fer una frenada d'emergència. Vale? En canvi, imaginem-nos que tu estàs detectant, jo què sé, una Renault Express a 90 per hora a l'autopista. Quina és la probabilitat de que això passi? Relativament alta. El teu sistema detecta, això és una Renault Express a 90 per hora, segurament va carregar hasta els topes, un repartidor o el que sigui, l'hauria d'avançar. Si la decisió que has pres en aquest cas l'haguessis pres en l'altre cas, haguessis dit, no, la probabilitat de que això passi és molt baixa, amb una sola mostra, la probabilitat de que això passi és prou alta, amb una sola mostra ja en tinc prou, freno de cop. Igual t'haguessis frenat de cop quan eren simplement 3 camions o 2 camions i una furgoneta en paral·lel adelantant-se, que hagués fet una frenada en sec, que no tindria cap sentit, segurament t'hagués posat amb més perill que no pas seguir conduint amb normalitat i a veure què passa. Actues en funció de la probabilitat a priori, que són la probabilitat de que passi algo, la probabilitat a priori que tu ets assignada que passi algo, més la probabilitat de que els teus sensors detectin algo i aquest algo sigui allí. Aquesta fórmula vol dir això. Bàsicament vol dir que la probabilitat de que hi hagi algo allí, si la probabilitat de que hi hagi un obstacle en una posició concreta de la carretera, condicionada que tu has detectat un obstacle, tu això ja ho saps. Has detectat un obstacle, què hi ha allí? És la probabilitat de que hi hagi
la probabilitat de detectar un obstacle condicionada que hi hagi un obstacle, o sigui, el ratio de deteccions positives del teu sensor, per la probabilitat de la teva hipòtesi que hi hagi un obstacle, que en general que hi hagi un obstacle al mig de la carretera és una probabilitat prou alta, si la consideres un obstacle dinàmic com ara un cotxe, dividit per la probabilitat de la detecció. I això tan simple, vull dir, aquí ho diu clar, simple, computacionalment senzill, aquesta és la base de tot. És una... Això depèn de cada OEM, però de cada fabricant de cotxes, i depèn de la tecnologia que tinguis. Hi ha un on és... La lògica diu que ho hauries de fer tan sovint com puguis, com a mínim, i sobretot que en el cas que tinguis un event catastròfic, com ara no detecto res, de sobte detecto un meteorit al centre de la carretera, necessites tenir prou temps com per efectuar una frenada d'emergència a la velocitat màxima que tu estiguis considerant. Normalment, els alemanys són 130 km per hora. Llavors, en qualsevol situació, has de mostrejar el suficient com perquè amb una mostra tinguis temps de fotre una frenada d'emergència a 130 km per hora. Això acostuma a ser 40-50 mil·lisegons, però el processament que hi ha associat amb això, amb els processadors actuals, no et permet fer això. Per això no estem a nivell 4 ni nivell 5, sinó que estem a nivell 3. Com de lluny estem? És una bona pregunta que contestaré després, però perquè us feu una idea, els vostres cotxes ara mateix tenen uns xips similars als que té el vostre smartphone, si en teniu un d'una mica bo, 8 cores, ARM 53, el que sigui. Nivell 4 i nivell 5, la següent, o la 2-3 generacions després dels Xeon servers, que costen 10.000 euros cada unitat, doncs en portarà un o dos. Més el xip de multimèdia, més la targeta gràfica, vàries, més acceleradors de xarxes neuronals, més xip de safety. Estaríem parlant de 100.000 euros en equipació electrònica o més. Això no és un cotxe que et compraràs tu, això és un cotxe que tu pagaràs 50 euros al mes i apretaràs un botó, et vindrà a buscar a la porta de casa, et deixarà on tu vulguis i ja està, serà un servei. Sí, segurament tindràs una subscripció, pagaràs uns prèmiums en funció dels serveis que vulguis i una tassa per utilització. Per exemple, pagues 20 euros i cada viatge que vulguis fer són, jo què sé, un cèntim per quilòmetre o alguna història així. És un canvi del model de negoci. Pregunteu, Això també és privat, depèn de cada OEM, però bàsicament diríem que... Quina probabilitat vols saber exactament? Sí, això que deies que... Quina probabilitat hauria de calcular el cotxe per dir... Vale, no calcules que t'atures. Tu bàsicament, això ho explicaré ara, el que fas és calcular... Al final, quan has fet tota la teva... Tens tot el teu model de carretera, tota la zona que puc conduir, tots els obstacles que hi ha, tota la predicció d'on seran. Calcules una trajectòria? No, no calcules una trajectòria, en calcules 50. I què fas? Tens un altre sistema que s'encarrega de validar aquestes trajectòries. Diu, aquesta trajectòria és molt bona per confort. Té moltes derivades de la teva dinàmica, té un munt de derivades suaus i la persona que vagi dintre no notarà absolutament res. Aquest altre és la més ràpida, és la que et portarà més ràpid d'aquí a allí. És una mica brusca, però bueno, a tu t'agrada la conducció esport. Hi ha una altra que no és maca i és la maniobra de mínim risc, MRM. És un dels temes centrals en conducció autònoma. I és la maniobra que necessites fer per evitar que els ocupants del vehicle i els altres usuaris de la carretera estan lliures de lesions greus o mort. Això vol dir que aquesta maniobra et pot tallar una orella i li sembla correcta. No, però que entengueu, no us fiqueu. Jo crec que això és important entendre. Aquesta és la maniobra que necessites poder executar amb una probabilitat de 1 en tot moment. Quan aquesta maniobra no la pots executar, ja t'hauries d'haver parat abans. Llavors, es treballa sempre amb nivells de confiança perquè no saps si la següent maniobra, a la següent mostra podràs executar aquesta maniobra de risc. Llavors, bàsicament, quan tu calcules 50 trajectòries, tens un llindar de safety i d'aquestes 50 trajectòries no n'hi ha suficients
que estiguin molt per sobre d'aquest llindar de safety, el que fas és canviar la teva conducció a una conducció menys agressiva. Quan estàs amb aquesta conducció menys... Això cada fabricant s'ho configura a la seva manera, però és una forma lògica de fer-ho. Quan amb aquesta conducció menys agressiva segueixes veient que les teves possibilitats, el teu horitzó de possibilitats és bastant negre, i hauries de fer una maniobra d'aturada sense ni tan sols que sigui la de mínim risc. La maniobra de mínim risc és per events totalment inesperats que succeeixen amb una mostra. Lo normal és que, jo que sé, que un cotxe davant teu té un accident. Quantes mostres tens fins que això arriba? 3, 4 segons? Tens 100 mostres. Amb aquestes 100 mostres, quan vas per la mostra 30, ja hauries de tenir suficient confiança de que allò realment és un accident. Has de reduir molt, hauries d'haver reduït ja al principi de tot una mica, després has de reduir molt i després has de fer una parada d'emergència o un overtake si pots, i ja està. Si ens esperem arribar a la maniobra de mínim risc, lesions lleus que no amenacen la vida humana estan acceptades. I això és regulació, això és legal. Per a que ho sapigueu, si us decidiu comprar un cotxe autònom o un Tesla Autopilot i anar jugant per la carretera, cuidado. Està el manual, eh? Ho posa allí. Sí. Sobre aquestes maniobres, contempla objectes que vinguin de darrere? O sigui, sí, si tu estàs conduint i se t'enganxa un cotxe, alguna maniobra tal? Sí. Aquí, com pots comprovar, tenim una càmera mirant enrere, dos radars mirant enrere, haurien de ser més. Normalment són una càmera o diverses mirant enrere, dos o més radars de curt o de short range, de curt alcance, abast, curt abast mirant enrere, i dos radars de llarg abast, un a cada extrem del vehicle, mirant enrere. De forma que veus si algun cotxe darrere teu t'està intentant avançar, s'està ficant per la dreta o està fent alguna maniobra estranya. Això, si te'n fixes, està contemplant totes les dimensions. I el cotxe fa alguna, actua d'alguna manera, si se t'enganxa algú o si se... Tens una política configurable, el normal seria que sí. Per exemple, si se t'està enganxant algú, el que intentaràs evitar serà frenar de cop. Per exemple, la maniobra de mínim risc, això és molt interessant, la maniobra de mínim risc no és una parada d'emergència. Moltes vegades la maniobra de mínim risc és seguir conduint i mantindre la velocitat, que és una cosa que sembla contraintuïtiva, no? Vas a 130 per hora, tens un problema a la carretera o un imprevist, i la maniobra de mínim risc és continuar pel carril de l'esquerra a 130 per hora. Moltes vegades és més perillós que frenar, ficar-te a la dreta... I intenta que sigui de mínim risc per tu i pels altres usuaris de la via. Això és important. Sobretot si són usuaris vulnerables, tipus bicicletes, tipus... peatons. He vist una mà intentant s'aixecar per allí. Vale. Algú més? Sí? Sí? Què feu? Desenvolupeu aquest tipus de softwares? No m'ha quedat clar del tot què feu a l'empresa. Silicon Gears ara mateix només té un projecte on es treballa amb conducció autònoma. Puc dir la veritat, oi? Sí. Vale. La part bona... No, és cert, només hi ha un projecte, és totalment públic, no? La nostra partnership, sí, tenim una partnership amb BMW, pel seu programa de conducció autònoma, això és totalment públic. Aquest és l'únic projecte on treballem en conducció autònoma. Què passa? On tenim molts enginyers treballant és amb assistència a la conducció. I diràs, bueno, la assistència a la conducció no és tan xula. O sigui, la número 3 que deies, exacte, no? Exacte, nivell 3, fins a nivell 2, nivell 3, sobretot nivell 2. Què passa? Realment, la detecció d'un carril amb una càmera, tu vas amb una càmera i detectes les línies del carril pintades aquí, les línies del carril pintades aquí, amb el radar detectes dos guardarrails. Això sí, serveix per conducció autònoma, però és assistència a la conducció i ja està inventat, ja està fet d'abans. Això és una mica amb el que treballem nosaltres. També us diré sincerament que normalment aquest software ens arriba fet i la nostra feina és integrar-lo. O sigui, depèn de què és el que us agrada aquí, què és el que feu. De tot, una mica, no? De tot i a part que de res. La frase que has dit tu al principi. Vale. Està bé, hi ha lloc per moltes coses a fer aquí. Normalment, ja que us ho ha començat a explicar en Carles abans, normalment hi ha els OEMs, que són els
BMW, Nissan, qui sigui, aquests són els que fan les funcionalitats que els diferencien. Tu per què et compres un Audi, a part de per la bomba de publicitat amb la que et bombardegen? Perquè té unes features, unes capacitats exclusives. Això ho fan ells. I normalment són tot features d'aquest tipus, no? Vull que el meu cotxe sigui capaç d'anar amb una caravana, tot sol, sense que jo hagi de preocupar-me de seguir el meu cunyat que va per davant. Aquesta és una feature exclusiva. Features no tan exclusives com ara, jo què sé, podríem parlar d'això, no? Detecció de senyals de trànsit, que és una cosa poc exòtica, no? Quan tu vas conduir i el teu cotxe, no? Entres a l'autopista, hi ha un camió per aquí, un tio amb un cavall per allà, no saps què collons està passant i se t'ha passat la senyal de velocitat i no saps si en aquesta carretera pots anar a 80, pots anar a 90, però mires a la teva pantalla i et diu 70. Vale? Això és una funcionalitat que tots els cotxes moderns acostumen a tindre, però no és sexy. Vull dir, això és una cosa que està solucionada, no té cap gran valor perquè ho tenen els cotxes que no són gaire premium, ho té un Citroën tranquil·lament, llavors no té massa valor. Qui ho fa això? El següent és com una cadena de menjar, no? Els BMWs i tota aquesta gent es mengen el ternasco, no? Després, les peces que no els agraden les tiren cap a baix. Què fan els Tier 1s, tipus Continental, Bosch, aquesta gent, què fan? Doncs fabriquen, venen aquestes funcionalitats, no? La detecció de senyals de trànsit, tot això, vale? Què passa? Hi ha coses que aquesta gent no volen fer, com ara la gestió, tu tens dos xips amb una sola placa i vols gestionar que la comunicació entre ells obeeixi a uns criteris de deadlines que no es perdin. O sigui que tu, quan tu envies un paquet, Ethernet al final, potser ho coneixeu bé el protocol d'Ethernet. Bueno, el protocol d'Ethernet, quan un missatge, dos missatges col·lisionen al mitjà físic, n'hi ha un que entra, si és connectat, entra en una espera i al cap d'una estona random torna a enviar el missatge. Llavors això és horrible amb aquest nivell de deadlines. Vale? Ells no volen haver de gestionar aquestes coses. Aquí cau el següent element de la cadena tròfica, que som els Tier 2, que som nosaltres. Nosaltres ens ocupem una mica de fer la fontaneria de l'electrònica. Aquestes coses són molt complicades, són problemes que des del punt de vista de disseny de software són molt complicats, però realment no són tan sexis. Però, per exemple, sí que fem coses interessants, com ara, no? Tens quatre càmeres, una apuntant a cada angle del vehicle. Heu vist algun cotxe d'aquests? Quatre càmeres apuntant a cada cantó del vehicle i quan vas a aparcar es veu el teu cotxe des de dalt i pots aparcar amb una facilitat increïble. Fem aquestes coses. He contestat la teva pregunta? Sí, moltes gràcies. Es planteja la possibilitat de, com has dit, que quan vas arribar a un destí sí, es calculen 50 rutes. Però ara ens posem en una situació que hi ha un milió d'aquests cotxes. Podries saber que, per exemple, d'aquí una hora, cotxes que encara no han sortit, bueno, que estan quan s'han sortit de casa seva, estaran en aquell punt quan tu arribis allà i llavors aquella via estarà col·lapsada? És a dir, anticipar-te. Això segurament sigui una feature premium que algun fabricant dels bons en algun moment vulgui intentar anticipar. Segurament algú dedicarà diners a investigar això, segurament decidiran que no aporta prou diners. Clar, és una bona idea. Per exemple, però ara de Google Maps sí que sí, et diu, et desvio la ruta perquè el túnel està, es veu sí, la línia vermella. Però a mi el que m'interessa no és com estarà, és com estarà quan jo arribi. Potser ara està despejada, però quan arribi, jo ja sé que hi ha 100 cotxes anant just en aquella direcció i coincidirà que en aquell instant estaran tots allà. Això no es preveu. És factible. Ara mateix no s'està preveient. Que dic, ho haurien de fer tots. Entenc que hauria de ser bueno, tots els cotxes que ho fessin. Però que tinguis una mica d'idea, el roadmap d'això seria, primer, jo tinc el meu cotxe autònom i va per la carretera i tracta els altres cotxes autònoms com si fossin conduïts per humans, tontos, poden fer qualsevol tonteria en qualsevol moment. El següent passet és dir, vale, els altres cotxes també són autònoms i jo em comunico amb ells. El següent, i per exemple els hi pregunto, què faràs ara, no sé què. El següent passet és dir, no, aquests dos passos són segurs, això passarà en algun moment. Què és el següent passet? Col·laborem. Vale? Aquest cotxe va fer això, jo vaig a fer allò, i el típic, no? Que tu vas darrere d'un camió i ve un cotxe tota hòstia per darrere, pel carril de l'esquerra aquí pujant per l'eix, segurament ho he vist alguna vegada, i tu vas a girar-te i dius, hòstia, aquest cotxe que ve per aquí ve molt ràpid, igual millor que m'esperi una mica, deixo que passi i després passo jo.
Vale? Això és un esforç de col·laboració, perquè per tu el més egoista és ficar-te al carril de l'esquerra, que l'altre s'hagi de fotre el frenazo, avances al camió i t'hi poses. I aquí és on normalment els esforços d'enginyeria fracassen. La cooperació segueix sent un factor bastant humà i que no s'ha resolt en 2000 anys i dubto que resolguem amb els vehicles. Jo fa 10 anys vaig fer un projecte final de carrera en xarxes col·laboratives, per exemple, que en una cas d'una catàstrofe, un atemptat, tots els telèfons mòbils automàticament es configuressin per cedir la seva antena de comunicació als serveis d'emergència, de forma que no haguessin de muntar una infraestructura central amb una antena, el que sigui, sinó que hi hagués una xarxa col·laborativa. Això han passat 10 anys i jo no ho he vist mai. No està funcionant. Per què? Perquè requereix col·laboració. I la col·laboració tecnològica és fàcil, però la col·laboració entre empreses que diguin anem a col·laborar, anem a fer això, anem a cedir els recursos i fer aquest esforç conjunt, difícilment succeeix. Així que no tindria grans expectatives sobre aquest tema. Podem seguir preguntant. Realment queda tema de la presentació, però ho estem cobrint pràcticament tot ara. Si voleu passo ràpid. No, està bé. Us he repassat això. Com veieu, el road model és bàsicament el que ja us he explicat. Aquí simplement està detectant per on pot conduir, quins són els límits. Normalment és més fàcil veure-ho que explicar-ho realment. Estratègia de conducció l'hem explicat. Predicció és una part bastant important. Els objectes dinàmics fas una predicció on seran, els objectes estàtics, com ara un cotxe aparcat, no fas prediccions, tot i que un sistema avançat pot dir que he vist abans que aquí, amb aquest cotxe aparcat, la meva càmera ha vist que hi entrava un tio al seient de conducció. Igual tingues en compte que igual arranca. I això és molt important, el nivell de detall en identificació d'objectes determina el nivell de detall que tens en predicció. No es comporta igual un camión de reparto de 3.500 quilos que un tràiler. No es comporta igual un autobús escolar que pot parar tot arreu. Aquí no funciona així, però als Estats Units els autobusos escolars paren davant de la casa del nen i arrepleguen el nen. En canvi, un autobús de línia normal i corrent només s'atura parades determinades. Tu tens el teu mapa HD, saps que allà hi ha una parada, si ets capaç d'identificar que allò és un autobús de línia, dius aquest autobús no es pararà. Si és un autobús escolar, dius ep, igual s'atura. I bàsicament les cèl·lules on està previst que es pugui moure alguna cosa estan marcades com no hi ha res, però cuidado, que hi podria haver alguna cosa. O, per exemple, hi ha una bicicleta, i el que fas és dir 1,5 metres de distància per seguretat, també. O sigui, no necessites només detectar objectes, sinó que tens una augmentació d'aquestes dades. Planificació de la trajectòria. Ja ho hem explicat, però bueno, realment sí que hi ha una cosa que és bastant important, que és que la part d'inferència i percepció és bastant oberta. No passa res si t'equivoques, perquè hi ha moltes dades i molta variació, però la part de selecció de la trajectòria és crítica. Llavors s'ha d'executar amb un processador amb el nivell màxim de seguretat. Què es fa? Normalment tens diversos processadors calculant trajectòries, validant les trajectòries dels altres i assignant puntuacions a aquest, i cadascun té un algoritme diferent. Aquest mira la trajectòria, aquest diu, mira, aquesta és la meva trajectòria, perfecta. L'altre se la mira i diu, sí, aquesta trajectòria per confort, molt bé, però és poc segura. Es produeix una validació de tots entre tots i al final hi ha l'últim element, que és el que escull la trajectòria que s'implementarà partint de les puntuacions de risc que li assignen tots els altres processadors. I això és important també que us ho expliqui, que això és una manera de fer-ho. La conducció autònoma no és un tema que estigui resolt, ni molt menys. Llavors, jo us explico el que us puc explicar del que s'està fent. Hi ha moltes coses que són públiques. Al final, l'estratègia al nivell és més o menys similar per tothom, perquè hi ha les tecnologies que hi ha i al final, del que us he dit, no crec que hi hagi res que no sigui sensat. La part complicada és trobar les bases de dades de conducció, aconseguir-les. O sigui, aconseguir dades de sensors durant milers de quilòmetres de conducció és la part que fa que les xarxes neuronals estiguin millor o pitjor entrenades. La verificació, verificar que els dos models funcionen bé, tant al cloud com a llocs reals, perquè la vida real és on et trobes problemes. I hi ha equips sencers dedicats a el pàrquing d'Intel a Tel Aviv, per exemple. És un pàrquing complicat perquè no capta bé l'altura. És un pàrquing circular, totalment simètric, totes les plantes. No captura l'altura, doncs hi ha equips treballant allí. Tal zona de Múnich que té un pont de ferro, quan passes per sota dona problemes. Hi ha equips treballant allí. Cada
situació diferent que trobes és una situació que el sistema ha d'aprendre a gestionar, perquè si no mai podràs treure de les barreres. Tu pots tenir un sistema que funcioni bé a Tucson, Arizona, com fan Uber, Waymo i tota aquesta gent, i després el treus d'allí i s'estampa. Vull dir, és el que hi ha. Llavors, és una diferència filosòfica. Els OEMs alemanys normalment intenten arribar al màxim nivell de perfecció, safety i seguretat i després llançar el producte, i els OEMs americans llançar el producte i ja veurem què passa. Lo veurem què passa, acostuma a ser que alguna persona pren mal. I passarem una mica ràpid. Challenge és la seguretat autònoma. La majoria de processadors que tenen la capacitat per resoldre els problemes de conducció autònoma són soft real time. Sabeu el que és? Bàsicament que quan tu vols processar algo i dius tens 10 segons per a processar-ho, ell diu, bueno, igual tardo 8, igual tardo 11. Igual, no en tardaré 20, però igual sí, també. En canvi, necessita sistemes hard real time o que es comportin de forma equivalent. Això és un dels problemes que hi ha ara mateix. I aquí es veu. Els xips que tenim per treballar amb això, ara mateix nosaltres estem dissenyant un sistema per 2025-2028, estem parlant d'unes bestieses que ara mateix no hi són ni al data center. Llavors, com portar això al domini del temps real és la part complicada, perquè estarà resolt al cloud d'aquí 4 o 5 anys. El problema és portar-ho amb un sistema en temps real. I ja ho enteneu. Part del problema que hi ha ara també és que els fabricants de silici estan topant amb la física i ja no poden fer xips més petits sense que siguin increïblement cars. Precisament la conducció autònoma és un dels pocs llocs on pot ser rentable baixar a un procés de 3 nanòmetres, amb litografies més complexes que el simple transistor planar. I safety, això també és molt important. Un xip com ara un Xeon server, per molt que us digui que té features de RAS, no és el mateix que un sistema de conducció autònoma real. Al final, un xip amb bilions de transistors, més complex, més probabilitat que hi hagi faltes, més extens ha de ser el diagnòstic per a trobar-les, cobrir-les, assegurar-te que no tinguin conseqüències. Seguretat. Tens un sistema amb un potencial de causa dany increïble, connectat a 5G tot el moment. S'ha de començar a treballar seguretat en la conducció autònoma des d'allà mateix, perquè si jo sóc un, jo què sé, un alt diplomàtic rus, no vull que Google o la CIA pugui entrar pels backdoors que sabem que Google té a la seva seguretat i decidir estrellar el meu cotxe contra la columna d'un pont. No pot succeir això. Llavors, hi ha molt de treball per fer en aquesta direcció. Bueno, conclusions. Conclusions. És un tema molt complicat i hi ha feina absolutament per tothom. Jo vull que us quedeu amb això. He sentit abans de quan s'acaba l'altra xerrada, un noi que ha marxat d'aquí i ha dit això és per a la gent d'automoció, jo sóc de mecatrònica. No, no. Els de mecatrònica teniu tota la feina del món que vulgueu aquí i més. Necessitem gent que sàpiga programar, necessitem gent que sàpiga, no nosaltres, totes les empreses que es dediquen a això, necessiten moltíssima gent que sàpiga programar, que conegui electrònica, que conegui mecànica, perquè sembla que no, però controlar un motor de combustió amb els modes de vibració que té quan estàs conduint per l'autopista alemanya 160-180 per hora de forma autònoma és un cacau al·lucinant. Hi ha gent que es dedica només a estudiar això, doctors en mecànica, treballar amb tòpics molt complexos que a mi se m'escapen totalment. Però si no voleu treballar amb mecànica, cosa gran és la part d'electrònica, l'electrònica està a tot arreu. I com ja us he dit abans, el cotxe autònom és un bon lloc on treballar-hi perquè ara mateix al sector hi ha pasta. Si hi ha pasta per a vendre productes, hi ha pasta per a pagar els enginyers. Per experiència, si aneu a treballar amb electrònica de consum venent batidores, us pagaran menys perquè el que tu pagues per una batidora és una misèria. Més preguntes? Aquesta imatge és l'hòstia. No? Perfecte. Doncs anem per acabar. Gràcies, Gerard. Gràcies, Andrea. Gràcies a tots. Vaja, penso que ha sigut molt interessant, en tot cas. Esteu emplaçats a l'any vinent. Altres activitats que farem entremig, però en tot cas la jornada, ja ens emplacem a l'any proper.
l'any vinent. Vinga, a reveure tots, doncs.